Hola a tothom, soc la Neus, la cuinera de la cooperativa La Fageda. Avui farem un plat amb gelat de casa nostra, d'aquí, de la cooperativa La Fageda, de fruites del bosc. És un primer plat molt senzill, molt fàcil de fer i espero que us animeu. Consisteix en formatge de cabra, una mica de crema de llet i la nostra marmelada de fruites del bosc, acompanyat d'una amanida. Aquest formatge l'arrebossarem amb sèsam i després l'amanirem i decorarem amb unes groselles. Comencem. Agafem el formatge de cabra i li traiem tota aquesta pell que té. És recomanable fer servir aquest, el de rull. El trobareu a qualsevol supermercat. Bé, li traiem una mica la pell i el trinxem una mica així. El col·loquem en un bol i afegim una mica de crema de llet. Xafem. La qüestió és que quedi una textura cremosa. No ens interessa que sigui molt líquid, perquè si no llavors no podrem fer bé les boles. Simplement que lligui el formatge. Va, agafarem una mica de paper de film, d'aquest transparent que tothom té a casa seva, una mica de formatge de cabra i l'escamparem sense por, amb l'ajuda dels dits, perquè si no se'ns enganxarà tot. Fem una petita escampada i llavors amb la nostra marmelada de fruites del bosc simplement en posem una mica al centre. Llavors amb els dits és com si tanquéssim, com si féssim una bola amb l'interior, que hi tenim la melmelada. Agafem les puntes i enrotllem fent una petita bola, d'acord? Així la quantitat que vulgueu. Jo recomano unes 3 boletes per pelat. Ho reservem a la nevera durant més o menys un parell d'horetes. Aquí les tenim fetes. I el que farem serà treure-les del paper film. L'haver tornat a quallar, diguéssim, a quedar dures, ens facilitarà poder-les arrodonir una mica més bé i arrebossar-les de sèsam. L'agafem, la arrodonim una mica més bé i la posem al platet, acompanyats d'una cullera. L'arrebossem bé amb sèsam i la guardem. Així amb les 3. Ja tenim les boletes per un costat arrebossades. Per l'altre costat el que farem serà preparar una mica l'amanida. Podeu fer servir l'enciam que vulgueu, el tipus que més us agradi. Nosaltres en aquest cas hem fet servir escarola i una mica de full de roure. L'amanirem aquí amb un raig d'oli d'oliva i una mica de sal, de cristalls de sal. Per un costat tenim l'amanida i aquí tenim les boletes de formatge de cabra amb melmelada de fruites del bosc i sèsam. I ja només ens queda procedir a l'emplatat. Per endolcir una mica més el plat hi posarem una llàgrima de la nostra marmelada
Llavors, les 3 boletes una mica de boquet d'enciam, per últim farem una bola del gelat de fruites del bosc, decorarem amb un botim de grosella i una mica de vinagre balsàmic de Mòdena reduït. Bueno, ja tindríem el plat per acabar. Desitjo que us agradi. És senzill de fer i us animo que ho proveu. A més, amb els nostres productes tan bons que tenim. I bueno, fins la pròxima.